Com deia al començament, que l'aportació de les colònies escolars al nostre sistema educatiu és rellevant, és una qüestió gairebé que genera un cert consens públic. Ens costaria molt trobar ningú que ens negués aquesta afirmació. Per tant, partim de la idea genèricament compartida de que les colònies escolars fan una aportació rellevant al món educatiu. Però també és veritat, al mateix temps, que costa molt trobar negre sobre blanc formulacions teòriques però també pràctiques de com és aquesta aportació, quina és aquesta aportació, de quina manera s'estructura i, en darrer terme, de quines possibilitats o quines coses podríem fer per millorar, per garantir la pervivència, el progrés d'aquest model de treball educatiu i també, sobretot, de quines coses podem fer per ajudar a l'encaix, a la intersecció entre el món de les colònies escolars i el sistema educatiu. I és per aquesta raó que volem demanar als nostres convidats que ens facin alguna aportació en aquest sentit. Els volem demanar, en primer lloc, que ens expliquin què creuen que les colònies escolars aporten des del punt de vista pedagògic educatiu al sistema educatiu. Quines són les aportacions, quines són les coses que hem de posar en valor, aquelles coses en les que deia abans que estem genèricament d'acord, però que poques vegades formulem públicament i de manera formal. I, en segon terme, quin és el marge de millora que podem tenir en aquesta activitat nostra, què podem fer millor del que ja estem fent i els demanem també si s'atreveixen a fer alguna proposta concreta per possibilitar aquest encaix, per afinar més aquest encaix, aquesta intersecció que comentava abans entre les colònies escolars i el sistema educatiu. I, com deia, comencem per demanar-ho a la part acadèmica de la nostra taula, que és l'Edgar Iglesias. L'Edgar és professor del Departament de Pedagogia Aplicada de la Universitat Autònoma de Barcelona, és col·laborador en diferents projectes de la Fundació Jaume Bofill i és membre també de l'Associació Educativa Integral del Raval, a banda que forma part de grups de recerca en diferents àmbits. I, de fet, ja no és pas la primera vegada que col·labora amb nosaltres amb el projecte Colònies d'Educació, cosa que per cert li hem d'agrair molt fortament. Per tant, Edgar, d'entrada, quines creus que són les aportacions o què és el que aporten les colònies escolars al sistema educatiu i quins podrien ser aquests marges que segur que tenim de millora per continuar fent-ho i fent-ho encara millor? Hola, sí, se m'escolta. Bona tarda a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat, amics de SAIEC, de CAC i de la Confederació. Per mi és un plaer ser aquí perquè sempre és un plaer quan et conviden a participar d'un espai que et creus i, per tant, és una doble motivació, sobretot perquè les colònies escolars aporten moltíssims elements i moltíssimes vivències, però, si em permeteu, jo em centraré més allà en quins són els marges de millora, perquè les companyes segurament des de la pròpia experiència i pràctica directa sí que ens podran compartir pràctiques i, per tant, aportacions i contribucions de les colònies escolars a Catalunya. Jo voldria començar fent referència a que, si fem balanç entre la trajectòria de les colònies escolars a Catalunya, aquesta trajectòria històrica, i la rellevància actual que ocupen el sistema educatiu català, hi ha un decalaix. És a dir, jo estava revisant algunes aportacions que algun company, com en Martí Bonet, havia fet a través de les memòries de l'Artur Martorell, i es datava que el 1917-18 es parlava de personalització d'aprenentatge, es parlava d'aprenentatge significatiu, es parlava de connectar un projecte pedagògic al Pirineu amb el que serien alguns continguts curriculars, i clar, ens trobem al 2000 en l'actualitat i, tot i que hi ha hagut molts fets històrics, d'alguna manera el marge de millora és molt gran perquè la recerca educativa al món o al nivell internacional ens diu que les colònies escolars han de complir almenys 3 elements i ens hauríem de preguntar si aquests 3 elements són presents d'una forma homogènia, normalitzada, extensible a tot el territori a Catalunya. El primer element és si formen part del sistema educatiu d'una manera normalitzada, ampla, etc. El segon és constatar que contribueixen al que és l'educació inclusiva. Què vull dir? Vull dir que les colònies escolars
si ens preguntem de què estem parlant, en primer lloc el què, estem parlant d'una proposta pedagògica de qualitat. Qualsevol colònia escolar d'alguna forma no ens convenç i per tant en aquest sentit aquí hi ha molt a discutir. En segon lloc el com. Les colònies escolars miren de connectar continguts, activitats molt experimentals amb allò que passa en el temps lectiu a l'escola. Aquesta connexió no és només de continguts sinó de persones. El marge de millora que tenen les colònies escolars també en aquest àmbit és molt ample perquè poden ser el catalitzador de passar de parlar en alguns escenaris d'agents educatius a comunitat educativa. És a dir, la comunitat educativa no és quelcom que sempre està construït i per tant les colònies escolars poden posar en un mateix espai durant 2 dies algú que com a família veu el seu fill, a un mestre que allà hi veu no el seu fill, un alumne, i a un educador o un monitor o una monitora que hi veu un jove o un adolescent. Sumar aquestes 3 mirades és molt potent i per tant des de la perspectiva més aviat 360, aquesta perspectiva tan comunitària per complementar aquestes visions, el marge de millora és ampli perquè no sempre les colònies escolars d'alguna forma incorporen totes aquestes visions. I a més amb el qui. Què vull dir? Les colònies escolars, si ens creiem que han de formar part i formen part del sistema educatiu, no ens podem permetre que cap infant, cap adolescent o cap jove per una raó econòmica no hi pugui participar. Per tant, en aquest qui, el que estem parlant és que les colònies escolars, el marge de millora és precisament la igualtat d'oportunitats o l'equitat educativa. En primer lloc. En segon lloc, o més específic, faré referència molt breument pel temps a 2 elements que crec que també hi podem treballar, hi podem pensar i podem caminar. Des d'un punt de vista pedagògic, el que ens diu d'alguna manera les referències, el que podem revisar és que les colònies escolars, el primer exercici que hem de fer com a equip docent o organitzador és preguntar-nos quin és el sentit de les pròpies colònies escolars. Perquè hi ha moltes experiències que es van fent perquè pot ser que hi hagi un mestre molt motivat o molt motivat a tirar-les endavant, però no sigui una decisió organitzada o col·lectiva d'una mateixa escola. I per tant, en primer lloc, jo quan vaig fer la meva tesi doctoral va haver una frase d'una jove, quan la vaig fer a Esplais i Caus, que és l'àmbit del que jo vinc, i em va dir, jo soc una noia de Cau o d'Esplai, no recordo. Clar, que algú es defineixi a través d'una experiència educativa i expliqui qui és a través d'aquesta pròpia experiència tan vital, imagineu-vos si tenim marge de millora en les colònies escolars com perquè algú, des d'aquesta experiència, i vulguem fer des de l'escola unes colònies en què hi hagi un abans i un després. Si hi ha aquesta experiència vital, el marge de millora és enorme perquè algú ens podria dir jo soc producte també de les colònies escolars. Un altre sentit, que pot ser complementari al primer, és hi ha moltes colònies escolars que el sentit és per apropar a un grup d'infants o joves a la ciència. I la recerca educativa, hi ha moltes experiències que quan les colònies escolars es centren en l'àmbit d'apropar aquests alumnes a la ciència, ja sabem que aquests alumnes poden conduir els seus estudis postobligatoris a àmbits científics, per exemple. Per tant, hi ha colònies escolars on, d'alguna manera, si ens preguntem quin és el sentit, ja podem apropar aquests 2 elements. Un tercer sentit és pensar que podem encara connectar més tot el que seria el propi contingut curricular a les activitats més aviat experimentals. És a dir, què vull dir amb això? Aquest aprenentatge autèntic, aquest aprenentatge més aviat pràctic de tocar, d'observar, d'estar, de mirar, aquest aprenentatge que d'alguna forma poden oferir les activitats en unes colònies escolars, ens diu la recerca educativa que si el fem bé despertem més curiositat per l'aprenentatge. I això què vol dir? Vol dir que els alumnes tenen major desig d'aprendre. I si els alumnes tenen major desig d'aprendre i hem fet les coses bé, això ho recollim com una evidència més de la pròpia recerca educativa. I finalment, un altre sentit amb el que podríem organitzar les colònies escolars és a través de fer créixer les habilitats socials que tenim les persones que hi podem formar part, però no només els infants o els alumnes, sinó també el professorat, mestres, docents. Què vull dir? Vull dir que no tothom, en aquest sentit, sap participar del que seria el treball en equip, o no tothom, un infant, no neix aprenent de cop tot això, i per tant sabem que les colònies escolars poden oferir aquest tipus d'aprenentatges en quant al que seria posar en comú i posar-nos d'acord en percepcions, ambicions, en treball en equip. Però és que sovint les colònies escolars també ofereixen aquest aprenentatge a grups de mestres que s'han de posar d'acord en el propi espai de les colònies i per tant aquesta competència, el saber estar, saber ser, no només està focalitzada cap als alumnes, sinó cap al propi equip docent. I em sembla que també és un altre
element rellevant. I finalment, des d'un àmbit organitzatiu, és molt important, a mi em sembla que ens imaginem, no? I em sembla que les dues experiències ho recullen, que les colònies escolars, perquè s'organitzin i funcionin bé, tenen 3 moments importants: l'abans, el durant i el després. I què vull dir amb això? L'abans és preguntar-nos un seguit de coses que poden semblar molt òbvies i que a vegades per la pròpia inèrcia, maquinària, exigència del dia a dia pot ser que no preguntem. És a dir, què esperem d'un grup d'alumnes? Els hi hem dit, ho hem plantejat, hem parlat de quines són les normes de convivència que hi haurà en aquestes colònies escolars, hem explicat com configurarem els grups entre el propi equip docent, no ens ho hem imaginat, sabem què passarà, hem anat a visitar la pròpia casa de colònies, algo que pot semblar molt obvi, moltes vegades ho donem per entès, no? O a més, també el durant, no? I en aquest sentit hi ha moltes evidències, algunes experiències internacionals que expliquen que aquests programes, quan es connecten en base a un triangle, els interessos, és a dir, les activitats educatives en les colònies escolars, és un gran laboratori per conèixer quins són els interessos de l'alumnat en determinats àmbits, que aquests interessos ens permeten després generar experiències, interessos i experiències que a la pràctica el que podem fer és connectar-ho al contingut curricular. Com? En el després. Les colònies escolars que realment generen una experiència molt més densa i vital en l'alumnat són aquelles que després de les pròpies colònies hi ha un espai a l'escola per poder-ho treballar. És a dir, tota aquesta part d'experiència a curt termini o de memòria a curt termini que després no treballem no és aprenentatge. I l'aprenentatge d'alguna forma necessita temps, necessita debats, connectar una lectura amb una experiència d'una activitat que hem tingut a les colònies, necessita que 2 alumnes, per exemple, entre ells s'expliquin què han après i ho expliquin a la resta del grup, necessita tota aquesta, diríem, articulació metodològica de pensar que les colònies escolars no s'acaben un cop sortim de la casa de colònies, sinó que tota aquesta part final és indispensable per pensar en una proposta pedagògica més aviat de qualitat. I finalment, acabo també pel temps també comentant que a més pot haver-hi un diàleg, un perfecte diàleg, un consens pedagògic entre l'equip docent que hi vagi i l'equip de monitors o monitores que rebi el propi grup. És a dir, no es tracta d'alguna manera que com a equip docent arribem a una casa de colònies i des d'una posició secundària amb un rol de participació d'observació no participant, ens desentenguem del que pugui passar i únicament allò estiguem quan passi alguna incidència. Al contrari, es tracta de capitalitzar totes aquestes activitats i d'alguna forma posar en comú tot això. I a més, fixeu-vos ho potent que pot arribar a ser si sumem amb tot això una entitat de base educativa del territori que ve a les colònies escolars, que abans hem pensat també en aquests educadors i educadores algunes activitats i que durant el moment de les colònies escolars ens posem a treballar plegats. Les sinergies personals i pedagògiques i de coordinació que s'estableixen després vull dir, en la vida del barri, per agafar un educador, és a dir, per parlar entre mestre i educador, educadora i professor d'un mateix jove o d'un mateix infant, és brutal. És a dir, genera una expectativa molt més alta, que si en aquest sentit d'alguna manera anem desconnectats com a comunitat educativa, que és el que abans feia referència. Ho deixo aquí. Molt bé. Sembla evident que hi ha moltes ganes de dir coses. M'atreveixo a afegir una cosa arrel de l'última cosa que comentaves, és que aquesta connexió entre diferents professionals que treballen amb els mateixos joves o infants connecta molt especialment amb les polítiques de joventut, perquè justament la possibilitat de treballar amb joves, adolescents des d'aquesta perspectiva, incorporar les colònies en aquestes lògiques, és probablement una assignatura sobre la que hem de treballar també. Molt bé, escoltarem ara a la Maite Roca, com hem dit és la directora de l'escola Taber. Li hem d'agrair com a la resta de companys que sigui aquí, però ella una mica especialment perquè avui fa un esforç, perquè té un mal bastant freqüent entre mestres i professors. Una taula rodona, això és ideal. M'haureu de sentir amb aquesta veu. Se m'entén, no? Ens entendrem. He estat tot el dia calladeta a l'escola, però a l'escola, i per molt que vulguis, al final acabes amb aquesta veu. Volia dir que molt debat, no sé si farem perquè estem molt d'acord. Sé que sí. Abans hem parlat i ens hem posat d'acord. Per tant, amb això anem amb la mateixa línia, és un punt de partida molt interessant. Jo també volia agrair l'oportunitat de participació. Aquí tinc la persona que m'ho va proposar i també ho agraeixo.
perquè és un dels aspectes de l'escola que ocupa molt, no? I que té una importància brutal, però ens parem poc també a reflexionar-hi en aquest sentit, no? I aquest pot ser un espai de reflexió molt bo. Per tant, moltes gràcies. Volia començar recordant el comentari d'una companya, una mestra de primer de primària, aquest passat mes d'octubre, que van anar de colònies, van anar tots els nens de primer de colònies per primera vegada el mes d'octubre, perquè nosaltres som la típica escola que col·lapsem totes les cases de colònies al mes de maig, que sí? Doncs som nosaltres, sempre a la mateixa data a totes les escoles, però enguany ens havíem proposat portar els grups de primer i de quart, que són grups que tornem a barrejar i tornem a crear nous grups, ens havíem proposat avançar a les colònies per afavorir temes de cohesió, de grup i de vincle amb els mestres, no? I entre els mestres. Per tant, en el moment en què van anar de colònies, quan van tornar, vam fer una primera valoració i quan vaig preguntar a les mestres com ha anat, com ha estat aquesta experiència d'anar ara, no al començament, la mestra em va contestar: som una pinya. I jo em vaig quedar amb aquesta frase, no? Som una pinya, perquè penso que és la millor contribució que poden fer unes colònies, no? A l'escola, no? El fet de sentir-se molt pinya, no? És el nostre objectiu, justament. Aleshores, això ho diem perquè realment les colònies que nosaltres a l'escola diem convivències, hem adoptat això de fa molt temps, fa molts anys que parlem de convivències, perquè realment és una estada de convivència màxima, intensa, 24 hores, estem les 24 hores amb els nens, no? Encara que dormin o no dormin, estem allà. Doncs les convivències són una eina educativa potentíssima per nosaltres, no? Per això en fem, fa molts anys que en fem i per això repetim, no? Sens dubte contribueixen a afavorir un clima de convivència a l'escola. És a dir, que això després té molta repercussió. Quan torna aquesta pinya, ja no són els mateixos. Ni els mestres ja no som els mateixos. Hem conegut coses i aspectes dels nostres alumnes que desconeixíem, perquè a l'àmbit de l'escola no és possible saber-ho tot. I quan tu estàs sopant amb els nens o els prepares per anar a dormir, descobreixes moltes coses dels teus nens i nenes, no? Parlem tant de convivències que també vam desterrar el terme de viatge. Això que algunes escoles a vegades sentim, no? El viatge de fi de curs. El viatge, quan parlem de primària, és absolutament... no té massa sentit. Nosaltres se sentia, quan vam heredar, diguéssim, el que eren abans els 8è, no? Que llavors anaven 5 dies i anem amb els de 6è ara 5 dies. I al principi parlaven d'això, de recollir diners pel viatge. Ho vam desterrar això, perquè no anem de viatge, anem a conviure. Anem a conviure una colla de dies, 5 dies. Perquè marxar de convivències suposa infinitament més que buscar una casa, que és molt important, que buscar unes activitats i que buscar un autocar. És molt més, és una organització i com tu deies, Edgar, és un parlar amb les persones, no és arribar i veure què farem allà, no. És negociar-ho abans, és pactar-ho, és veure si s'adapta al que tu necessites per l'escola o el que l'escola també demana, no? Són moltes més coses. Implica també uns mestres motivats, uns mestres molt motivats que tinguin ganes d'anar, perquè ara per ara implica això, motivació per part dels mestres, implica que el projecte educatiu de l'escola ho tingui clar i integrat, i aquest és el nostre cas, formen part del projecte de l'escola, de tal manera que si una persona ve a l'escola a treballar, sap que està adquirint aquest compromís. No podem obligar a ningú, però sí que podem parlar de compromís amb els mestres que venen per primera vegada o que trien la nostra escola. I el mateix passa amb les famílies, també podem demanar aquest compromís. No podem obligar, però sí demanar el compromís. Aleshores, això passa quan les colònies formen part del projecte d'escola. També contem molt, o sigui, requereixen la confiança de les famílies. L'hem de guanyar, aquesta confiança.
ha d'haver la voluntat de que les famílies hi vulguin anar. Si només ens va la meitat de la classe, doncs això trontolla molt. Per tant, hi ha d'haver aquesta voluntat i hem de ser capaços de guanyar la confiança d'aquestes famílies. Penso que amb els anys que fa que ja fem convivències, aquesta confiança està ja guanyada, però és una cosa que l'hem de demostrar any rere any, el per què anem de convivències. I després hi ha la complicitat de l'AFA. Perdoneu, hi ha la complicitat de l'Associació de Famílies. És important també. L'Associació de Famílies és qui suporta, dona suport a l'equip de mestres, en els entrebancs, gràcies, en els entrebancs que anem trobant, perquè hi ha entrebancs, hi ha famílies que manifesten que no poden pagar unes convivències. Doncs aquí tenim l'AFA, l'AFA ens ajuda també amb això. En el cas de la nostra escola, després en el marge de millora, jo crec que a mi també m'agradaria parlar què passa quan surts d'una escola on això no és possible. La nostra escola està a la zona, és pública, està a la zona de Sarrià-Sant Gervasi, i tenim una AFA molt conscienciada amb el que suposa l'escola pública i per tant evita la segregació en aquest sentit, és a dir que l'AFA té molt clar que una família o un nen no es quedarà sense convivències per temes econòmics. Podria ser per temes que la família té por, que també ens estem trobant darrerament, que hi ha famílies que tenen por. I això és el que hem de treballar, aquesta confiança. Per això es poden quedar sense venir, sense anar de colònies, però no pas per un tema econòmic, ara per ara. Nosaltres sempre, quan busquem també un lloc per anar a fer les convivències, ara ja no busquem tant perquè ja les tenim com molt rere any, sabem on hem d'anar, tenim molta confiança als llocs on anem, no? Però sempre busquem d'entrada un lloc que afavoreixi molt la convivència. És a dir, d'entrada ha de ser un lloc molt confortable. Ens anem fora de casa amb molts nens, la confortabilitat ha d'estar assegurada. Ha de ser un lloc amb molt contacte amb la natura. Defugim temes que s'assemblin a parcs temàtics, a tirar-nos per la tirolina perquè això és divertit i diverteix els nens. Hem d'anar una mica més enllà, busquem el contacte amb la natura. Estem en un medi molt, molt urbà, amb nens cada vegada més lligats a pantalles i que passen més les tardes mirant pantalles perquè ens ho diuen. Ens parlen de l'Instagram i de coses que pensem que destinen molt de temps quan arriben d'escola. I per tant, les colònies han de poder compensar tota aquesta part. I com? Doncs amb el contacte extrem amb la natura. I diem extrem, és a dir, no cal muntar molt, cal passejar pel bosc, recollir coses, observar, mirar. Si estàs en unes colònies que fem al Maresme, recollir també, mirar què passa a la costa. És que els nens necessiten això, no necessiten un altre tipus de divertimento més artificial. Nosaltres defugim aquest tipus de muntatges. I després hi ha, talla'm quan ho consideris, després hi ha aquesta manera d'aprendre tan directa amb escoles que estem fent, també que estem en el camí de la transformació educativa i que estem treballant des d'un enfocament més globalitzat. Per nosaltres, abans ho comentava la Cristina, que forma part ja, és natural també anar de colònies, no és a veure què trobarem, no, és que trobarem, treballarem d'una manera, aprendrem com estem aprenent ara, d'una manera més global. Per tant, les convivències ens ofereixen un marc infinit de descobertes i d'aprendre coses. I després hi ha el treball de valors directament relacionats amb convivència, el respecte, el posar-se d'acord. Penseu que estem moltes hores i en molts moments ja estan cansats. Els nens arriben les hores de sopar, els nens ja són uns altres en aquest moment. I aquí surten moltes emocions que hem d'anar reconduint, surten a vegades conflictes. El conflicte forma part de la nostra manera de fer i de ser a les escoles. Imagineu-vos quan anem tots junts, i tant que surten, però aquí estem tots per anar-ho resolent. Per tant, aquest treball colze a colze,
aquest treball de diàleg, aquest trobar-se entre tots, és una de les coses que més ens aporta el treball de convivències. Penseu que hi ha moltíssimes oportunitats d'interacció entre els nens, també entre els nens i els mestres i monitors, i per descomptat entre mestres i mestres, perquè som molt conscients que nosaltres muntem aquestes convivències i pensem quins mestres acompanyaran aquest grup. I llavors pensem també en mestres que s'hi avenen, que estan acostumats a treballar junts, perquè hauran de prendre moltes decisions sobre la marxa, per molt organitzat que estigui, de vegades cal activar un plan B, doncs perquè ens plou o perquè ens passen coses, ens quedem colgats amb alguna cosa que volíem fer i no la podem fer, o perquè tenim alguna situació d'emergència, quan fa molts anys que es nata de convivències com és el nostre cas, ens ha passat de tot i hem tingut a vegades situacions també d'emergència, hem tingut una casa de colònies que s'incendia una cuina i hem de sortir tots i hem de despertar els nens. Tot això, aquestes coses ens han passat. Per tant, un equip cohesionat i que sap què ha de fer i que ha d'actuar junt i en equip, en connexió a l'escola, perquè quan som fora doncs hi ha molta connexió. No sé, m'agradaria que veiéssiu el xat de l'escola, perquè llavors és com esteu, què feu, doncs ara ja estem sopant, ara ja estem esmorzant, ara ja estem... ens ho expliquem tot, no? I bueno, que vagi molt bé, que passeu bona nit, a veure com va, a veure demà. És una situació molt emocionant, però alhora molt delicada, que s'ha de cuidar molt. Som molts nens fora de casa amb un equip de mestres. I ja està. Molt bé. Abans que em tallis, Perfecte. Doncs tanquem el cercle. Hem escoltat la part acadèmica amb aquests espais o marges de millora que ens proposava l'Edgar. Hem escoltat els qui encomanen, els qui se'n van de cases de colònies, d'estades de colònies escolars, i ara escoltem els professionals que tenen la missió de dotar de contingut aquestes colònies i de fer possible que tot això que ens explicaven passi de veritat. Bona tarda, com anem? A aquestes hores, a l'hivern, ja comencem a estar cansats. Doncs agrair-vos a tots que avui estigueu tots acompanyant-nos. Què ens aporta o en què ens ajuda les cases de colònies a l'educació, al sistema educatiu, que creiem que nosaltres aportem, o en aquest cas jo porto molts anys, 34, allà a la trinxera, perquè una casa de colònies, igual que l'escola, és una trinxera on tot esquitxa. I si tinc que dir-vos per mi què és o com podem contribuir, és primer que és un agent educatiu de primer ordre i creiem que complementem i podem complementar molt més del que fins ara fins i tot s'està utilitzant per complementar no només la tasca educativa, sinó per ser una oportunitat, perquè pensant què aporta, crec que la frase o la paraula que més repetia tota l'estona per mi, oportunitat, és una oportunitat. Nosaltres som, crec, les cases de colònies, granges d'escoles, escoles de natura, escoles de mar, escoles de cel, som per mi una oportunitat. Oportunitat per què? Doncs oportunitat per aquest aprenentatge vivencial, experiencial, de tot aquell currículum que algú des del departament escriu en un llibre molt gordo i que el penja a la xarxa i diu tot això s'ha de fer i després ens fan exàmens i està superbé, però quantes vegades ens hem oblidat del temari de l'examen al cap de 15 dies? Me'n costava una mica, era cap d'una setmana, suposo que vosaltres era una mica més, no? Però qui s'ha oblidat dels volcans de les colònies de cinquè? O de les runes d'Empúries, quan vam anar a l'alberg? Qui s'ha oblidat d'això? Aquest és l'aprenentatge significatiu, és el que olores, el que sents, el que aspires, el que recordes aquella nit, aquells estels, mentre fèieu amb les llanternes, la marxa nocturna. Mentre a la nostra època vèiem gamusinos, ara això ja no es fa, pels que sou més joves no sabeu el que és, segurament, però els que teniu una edat sí que sabeu el que és. Tot això ha canviat. Si bé sempre considero i he considerat que les colònies són bàsiques i importants, ara tinc que dir-vos que a més són urgents. I ho dic no contenta, perquè almenys per la granja, que és on jo treballo, passen molts nens, més de 12.000 cada any, i ho dic que l'oportunitat d'aquest aprenentatge significatiu és el tradicional, és el que ens toca, és el que ens sentim orgullosos, però després hi ha
Hi ha una altra, i és que avui en dia no és una oportunitat, jo diria ja que és l'oportunitat, com si fos una, d'entrenar habilitats socials i personals en un ambient social suficientment gran i que a més vital perquè sabem això, quan tots hem estudiat, les etiquetes, el tonto, el listo, totes aquestes històries que a nosaltres recordem, si eres el llest, fantàstic, però quan no tocava, i fins i tot sent el llest, també és una etiqueta que arrossegues. La convivència, de la manera que es fa a les cases de colònies, on passa tot el que hagi de passar durant 3 dies, el que fa és, per mi, tècnicament, seria, amb això que parlàveu, tant l'Edgar com la Maite, de som una pinya, tornem diferents, és que tècnicament el que es fa ja és un accelerador de competències. Parlant de competències, en habilitats socials, en habilitats personals, quan parlo d'aquestes habilitats parlo de l'empatia, aquella que ens serveix a tots per entendre's amb els altres. Parlo també de l'autoestima, aquella que fa que puguis estimar-te tu mateix encara que el nòvio, la nòvia, la parella o els amics en aquell moment no t'estimin o no et facin costat. Parlo també, importantíssim, de l'autoestima, de l'autonomia. L'autonomia que amb aquesta sobreprotecció, que és una pandèmia, una pandèmia en tota regla, provoca por. La por provoca inseguretats, la por provoca desconfiança i on podem treballar l'autonomia, arrencant a vegades aquests pares, perquè literalment la pujada de l'autocar és tot un drama. No sé si ho sabeu, però quan pugen els nens de l'autocar els pares ploren, ho sabeu, no? Clar, vull dir, llavors és arrencar directament pel bé de les criatures, perquè els nens se n'adonin que, com aquella nena, la Júlia, que em va dir, ostres, amb 6 anys, puc fer més coses de les que pensava. Clar que pots fer més coses, però quan els donem l'oportunitat de poder fer totes aquelles coses que no saben que poden fer. Parlo també, quan parlo d'habilitats, parlo de la comunicació positiva, parlo del treball en equip, imprescindible, som animals socials, necessitem treballar en equip, necessitem les eines per poder sobreviure. I parlo també aquella que tots volem per nosaltres, pels nostres fills i pels nostres alumnes, de fortalesa interior, que és aquella que t'ajuda a aixecar-te cada vegada que caus. Quan parlava de jo soc una noia o un noi de cau o d'esplai, què és el que ens diferencia? Em fa gràcia perquè normalment quan dius no, jo soc, és una mica com ets una mica de muntanya, te pots embrutar, no passa res, no tenim la pell tan fina, no són tan susceptibles. Quanta gent susceptible ens envolta avui en dia? Que vigila, no diguis res, perquè si diu bé, vull dir, ostres, doncs ho tenim davant de les nostres mans tenim una eina, un agent educatiu de primer ordre com és anar de colònies i que si abans eren importants ara, com us dic, són urgents. Parlo també de que són necessàries per a aquesta generació jo, ja, no sé si sabeu el que és la generació jo, ja. Jo, primero antes que nadie, ya no soporto esperar. Jo ric, però és molt trist veure jo, ja. I el problema més, com les emocions són contagioses, quan hi ha un jo, ja no hi ha un. En una aula ara ja no trobes un o dos, en trobes 10, 15 o aules senceres. No sé si podem fer alguna cosa o no al respecte. La quarta oportunitat per mi, quina és? El ser i el tenir. Per algun motiu hem canviat el ser, la cultura del ser, per la cultura del tenir. Però clar, anar a comprar, qui va a comprar d'aquí? Aixequeu la mà els que aneu a comprar. Jo vaig a comprar. Vosaltres aneu a comprar? Alguns no, esteu ocupats, no passa res, no teniu ni temps, oi que no? Però quan aneu a comprar, els que no ho sabeu, ja trigues temps a anar a comprar, no només el menjar. Però avui en dia, fer servir tot allò que hem d'anar a comprar, quant de temps requereix? Ocupa tant de temps que no sé si us heu donat, però al final no ens queda temps per ser. I això és el que està passant. I això és el que jo veig cada dia que està passant. Us explico la història de l'Isaac, un nen que va venir a una escola de Blanes, una escola pública de colònies. Era un nen ros, autoestima baixa, això és molt visual. I després de les colònies, l'últim dia fem el que sempre fem, preguntar què t'emportes d'aquestes colònies. Estàvem enrollant en un prat i quan va arribar el torn a l'Isaac, sabeu què va dir? Em va dir en castellà, era un nen de fora. Va dir, de hoy me llevo saber que le importo a alguien. A Maria José, la seva mestra, es va posar a plorar. I va dir, saps què, Cristina? T'ho juro que per mi els meus alumnes, era un nen de primer d'ESO, tenia 12 anys, els meus alumnes són molt importants, però és cert que mai li he dit a un alumne, ets important per mi. Estem molt ocupats amb el currículum, amb tot allò que hem de fer,
amb les persones que potser portem hores i hores i anys treballant i no podem passar i dir-li, per cert, fill, ets important per mi. Potser va amb els pantalons mig baixats, amb el piercing, no, ja ho sé, però és important que ho sàpiga, perquè jo m'imagino que pels seus pares l'Isaac és molt important, però aquí la meva opinió no importa. Aquí l'únic que importa és el que pensa un nen amb 12 anys. I us asseguro, pensar això amb 12 anys és molt, molt perillós. Hi ha molts Isaacs als instituts de Catalunya. Això ho veig cada dia. Intento explicar-ho, intentem tots dir-ho, però a vegades costa que ens escoltin, no? Crec que les cases de colònies i les escoles, el sistema educatiu, tenim al final la mateixa missió i és preparar els nostres nanos, els nostres alumnes per un dia sortir al món amb tots aquells coneixements que els ajudaran a entendre el món, però també amb totes aquelles habilitats que faran que quan surtin per aquella porta amb 16 anys surtin amb pas ferm i segur, perquè sabran que la confiança i la il·lusió i el goig d'aprendre és quelcom que un mestre, que un sistema educatiu de tot un país els ha entrenat per ser-ho. En definitiva, que crec uns i altres tenim la mateixa missió de no fer els millors nens del món, que a vegades ens hem confós. No volem fer els millors nens del món. Jo crec que escoles, nosaltres estem, sí com les famílies amb això, igual no estem tan alineats, però sí que escoles i cases de colònies estem per fer els millors nens, no fer els millors nens del món, però sí fer els millors nens pel món. Moltes gràcies. Escoltar la Cristina sempre, a part que estiguem d'acord o no, diguem que anima, estimula. Aquestes hores, si no... Molt bé. Bé, hem escoltat el que li podem demanar a unes colònies, el que ens aporten unes colònies, i la Cristina ens ha parlat d'urgències i m'he quedat amb la paraula d'un accelerador de competències. Però anar de colònies no és obligatori, és voluntari. I totes aquestes virtuts o totes aquestes necessitats que tenim es topen amb inconvenients, amb problemàtiques, amb dificultats que tenen poc o res a veure amb les virtuts pedagògiques que puguin tenir les colònies. I això de vegades complica la feina de programar-les, de contractar-les, per què no explicar-ho així, de tirar-les endavant. Per això nosaltres el que els hem volgut demanar explícitament als nostres convidats, a veure si s'atrevien a fer propostes concretes que posem sobre la taula i que en algun moment, per què no, en el marc del projecte Colònies d'Educació, intentem impulsar per facilitar, per millorar aquesta intersecció que comentàvem entre les colònies escolars i el sistema educatiu. A partir d'ara xerrem més amb diàleg, sense repartir paraules, més obertament, si us sembla, i després d'aquí uns minuts també obrim el torn per si algú del públic vol fer alguna aportació. Per tant, qui dels tres es vulgui llançar, endavant. No, torni amunt. Ara sí. Doncs estava pensant, hi ha experiències que fan colònies escolars a través d'un ordinador. És a dir, hi ha centres educatius que han tingut dificultats econòmiques als Estats Units, ara em situo, i que les colònies escolars es fan des de la pròpia aula. I les meves propostes, evidentment, no aniran en aquesta direcció, però sí que ho volia posar sobre la taula perquè estem parlant d'un model i d'una visió molt terrenal de les colònies escolars, però hi ha contextos en els que, per diferents raons, no es treballen així. Jo la primera proposta que volia comentar és tenim molt d'àmbit avançar en la recerca educativa a Catalunya en l'àmbit de les colònies escolars, i és com un titular amb el que em sembla que tothom ja estarà d'acord, en el sentit de que ens caldria un mapa actualitzat d'on es desenvolupen colònies escolars, qui les promou, en quina etapa s'estan fent. Quan dic qui les promou em refereixo, és l'equip directiu o és un mestre o és l'AFA que comentava? És a dir, d'alguna manera tenir aquesta i compartir aquesta visió global com a punt de partida. A mi em sembla que hi ha un segon element amb el que també podríem pensar en avançar, i és en la formació. Què vull dir? Les poques recerques que hi ha en aquest àmbit ens diuen que un dels grans impediments per mestres o professorat per avançar en fer colònies escolars és la por
que pot tenir un adult en perdre el control del seu grup quan arriben a les colònies escolars. I això com ho resolem? Doncs jo diria precisament des de compartir experiències en les que hem transformat aquesta por en no una certesa, però en una experiència positiva per tothom. I també en aquesta formació em sembla que també hem de pensar en fórmules que ens apropin a construir significats compartits entre mestres amb un gran bagatge o docents amb un gran bagatge a l'hora de tenir hores per seure's amb una família i compartir quin és el sentit de marxar 2 dies amb algú que no té aquesta referència prèvia, com a família, pot ser que no la tinguis, amb que hi ha altres docents que sí que la tenen. I per tant, també és a vegades un impediment per poder fer aquest pas i des d'aquestes pròpies formacions a mi em sembla que també podem avançar. Les formacions conjuntes també tenen molta sortida, és a dir, podem també pensar en espais formatius on hi hagi persones de cases de colònies, on hi hagi persones de centres educatius, on hi hagi entitats de base educativa que d'alguna manera tot això ens serveixi per conèixer-nos més. Em sembla que en aquest sentit també és molt comunitari. I acabo amb un altre bloc de propostes que és anar sistematitzant bancs d'experiències. A Catalunya hi ha moltíssimes experiències que d'alguna forma fan camí i que potser no coneixem. És a dir, em ven al cap un parell, aquell centre educatiu en què hi ha una associació d'exalumnes del propi centre educatiu que va fer una bossa econòmica per quan hi ha algun impediment per part d'algun alumne actual per poder fer unes colònies escolars, això està a disposició del propi centre educatiu. Això tothom no ho coneix i pot ser una fórmula, ho dic com a exemple, així com avui m'arribava allà on treballo, al barri del Raval, un institut que està fent un mercat de segona mà precisament per trobar també fons econòmics per poder financiar part de les colònies escolars. O també una altra, i quan dic banc d'experiències, és una dimensió formativa també per altres docents. I finalment, i acabo, tota la fórmula també i ara entro en un terreny complex però també soc molt concret. Potser també podem explorar el fet de presentar com a centre educatiu i entitats subvencions a on ens podem presentar com a projecte educatiu compartit per poder financiar una part d'unes... És a dir, vinc a dir que hi ha moltíssims elements que sumen precisament per trobar aquestes experiències terrenals que a la pràctica tothom comparteix i és que tothom hi pugui participar i a més participar en unes colònies escolars de qualitat educativa o pedagògica. Jo, si em permeto afegir, adreçant-me a l'Edgar, una de les experiències que hem tingut promovent el premi, que després lliurarem, és justament que quan ens adrecem a les universitats no trobem un espai definit en el qual les colònies escolars tinguin un paper estable, que normalment acaba depenent que hi hagi algun professor amb una sensibilitat especial per a aquest tema que incorpora la seva assignatura o tenim la mosca, en el seu àmbit aquesta experiència. I això fa també, aprofito per dir que és una dificultat per difondre la possibilitat dels estudiants a presentar-se a un premi com el nostre. Fa que pocs estudiants de disciplines lligades a l'educació contemplin treballar en colònies com una sortida professional, quan realment hi ha gent. És obvi, estem aquí al sector reunit, és obvi que és una possibilitat interessant. M'atreveixo també a preguntar-li a l'Edgar com ho veu des d'aquesta perspectiva o què podria ajudar a que des de les facultats s'incorporés d'una manera més normalitzada tot això. No sé si la pregunta és molt... Sí, però segur que em dones 2 minuts perquè ho acabi de rumiar i així comencem amb una de les companyes, perquè és una pregunta prou complexa. Jo, si voleu, aquí... Parlant de la por, ja que ho has dit, la por. És cert, la por ens ha envaït com a societat i la por, ostres, si es fa mal, la por dels mestres. Amb la qual cosa, ja que hi ha por, saber què és la por. No sé si això ens ho han ensenyat o no. A mi no m'ho han ensenyat de petita, ho vaig aprendre de gran. Però 2 coses imprescindibles i molt importants a la por. La por, per una banda, és falta d'informació. Anar de colònies em fa por, potser em falta part de la informació o tinc una informació que he viscut una l'experiència i aquella és tota la meva informació, però em falta l'altra part que també són, que la majoria de vegades no passa absolutament res. La por, a més, la por ens paralitza, la por és invasiva, és a dir, és com cada vegada es fa més gran dins teu, i la por és contagiosa, és a dir, jo la tinc a casa com un virus a casa, començo jo i després el tenim tota la família. Quan ets mestre, quan ets educador, quan ets pare o mare, tens una responsabilitat molt més gran amb la por. I és que cada vegada que jo decideixo no vaig a colònies per si,
Qui està prenent la decisió, tu o la teva por? En altres paraules, qui està educant, tu o la teva por? Perquè, sabeu, només hi ha una manera de superar una por, sabeu quina és? Afrontant-la. I per afrontar-la necessitem una actitud que es diu valentia. Si jo com a mestre, com a educador, no soc valent, no pretenguem després que els nostres alumnes surtin per la porta amb valentia, amb seguretat i confiança, perquè és impossible. Perquè això és la coherència. Nosaltres als nens, bueno, és que teniu fills, ho sabeu, podem fotre'ls els rotllos que vulguem, però al final, si tu li dius que faci una cosa però tu fas una altra, pren mala sort. Això hauríem de canviar-ho també, un sistema de que jo li digui al meu fill el que ha de fer i faci cas del que li dic, no el que demostro. I en quant al que preguntaves de què demanar, ostres, tot allò que ara per urgència i per com va estar la societat fa, la tasca que fa, moltes vegades és un entrenament invisible, no són visibles, per això potser no se presenten tants nois i noies i joves a fer aquests treballs, no? Però si nosaltres estem fent aquesta tasca amb nanos, ostres, si no venen no passa res, però feu alguna cosa que us substitueixi, que hi hagi algun lloc que es faci això, aquesta experiència que es viu, perquè és vital, jo considero que és important, sobretot quan es fa d'una manera com es fan en la majoria, en projectes una mica rigorosos i seriosos. Jo segueixo amb aquesta veu que tinc avui. La por, jo diria, almenys pel que jo visc a l'escola, és respecte, molt respecte al que anem a fer, però no és pas por. La por com a por que ens paralitza. No ens paralitza perquè si no, no en faríem i en fem tots. Però el fet que tinguem aquest respecte, jo penso que ens activa també alarmes, perquè com deia abans, anem tot un grup, 50 nens, amb 6 mestres, vull dir que és una responsabilitat gran. Volia dir que quan aquesta responsabilitat és compartida, és a dir, no va la mestra tal amb el seu grup i a veure què passa, sinó que va tot un equip que està acostumat a tenir aquesta responsabilitat compartida i a més els que estem aquí a Barcelona ens sentim igual de corresponsables, aquesta por que tu dius queda com més continguda. Jo penso que l'escola ha de posar eines perquè això no sigui res que t'impedeixi anar i fer. Jo volia també parlar del que passa a l'hora de fer propostes. La LEC, la llei catalana, té molt clar, i parla molt d'equitat i de reconèixer i de posar mesures per garantir que tots els nostres nens i nenes puguin fer colònies. A l'hora de la veritat ens trobem que l'escola, per una banda, ha de tenir en el seu projecte educatiu molt clar el que farà, perquè és una declaració de principis, però de fet depenem bastant, en bona part, de la bona voluntat dels mestres. Ara per ara és així. És a dir, la nostra visió, que no ho diem, no ens queixem ni anem, però de vegades sí que surt a la conversa i creiem que hi ha poc reconeixement en aquest sentit als mestres que acompanyem, a les escoles que hem fet l'opció per anar tots de colònies. De fet, reconeixement econòmic ja és zero, ja ho sabeu, nosaltres no cobrem, no anem de colònies, però totes aquestes unes 18 hores que marxem, el que fem de mes a mes no estan reconegudes, però és que hi ha un reconeixement professional, és el que ens fem entre nosaltres, que ens felicitem perquè ha anat tot bé i els pares ens ho agraeixen, que és el més gran reconeixement que podem tenir, o que els alumnes ens diuen que s'ho han passat tan bé, que ha estat tan enriquidor. Però a vegades ens trobem que anem a un congrés d'un dia i et fan allà un paper de que ha participat i aquest és el reconeixement que li fem. I nosaltres estem fins a 5 dies amb els nostres nens i jo ho deixo aquí perquè és potser no és el més important, però ho és. No hi ha aquest reconeixement. Ara per ara es compta amb la bona voluntat dels mestres que volen anar. Després l'AFA, ja ho hem parlat abans, l'AFA, sort en tenim escoles com la meva, que l'AFA pot agafar aquests casos de nens o de famílies que no ho poden pagar. Però això no és la realitat de la ciutat ni de Catalunya. Ens trobem que aquí hi ha tot un tema d'equitat i inclusivitat que hem de ser valents i hem de fer una aposta.
jo no sé si estem en condicions d'un sistema de beques o per afavorir aquest accés, però hem d'anar una mica més enllà amb això. No ens podem conformar doncs, que mira, hi ha aquestes escoles sí que poden i endavant i estan fent, i els altres faran el que podran. Potser només ho fan els de sisè o els d'acabament de cicle o els nens que poden. Estic totalment d'acord amb tot el que estàs dient, i a més jo trobo que és molt injust, no? Perquè a vegades són nanos que no poden assistir i dins unes colònies es fa una pinya, creix el grup i d'alguna manera aquell nen queda fora. I també hi ha cases de colònies que a nivell particular subvencionen a nanos de manera totalment altruista, perquè no pot ser, això és absolutament injust i llavors és contraproduent. És molt discriminatori, se't pot girar moltíssim una cosa que vol ser molt inclusiva i resulta que al final és tot el contrari. És una activitat educativa. Jo volia també demanar una cosa a les cases de colònies, ara que us tinc aquí també. És a dir, hem passat una crisi molt important i hi ha hagut, doncs ho sabem, hem hagut de superar també aquestes campanyes per deixar d'anar de colònies, de convivències. Nosaltres, tot i tenir-ho al projecte educatiu, ho vam haver també de treballar, de ser forts i de dir tirem endavant, els nens no són moneda de canvi, això ho teníem clar i ho vam fer. Però aleshores jo tinc una percepció que he compartit amb companys i companyes de l'escola de que quan arriben propagandes de cases de colònies, de vegades arriba alguna propaganda que xirria una mica, en el sentit de que intenta que les colònies ja siguin un espai que els mestres no hagin de fer res, no? Van allà i ja els hi donarem als nens quan s'acabin les colònies, no? I els explicarem com ha anat. Jo us demanaria que no perdre el nord amb això, és a dir, que us mantingueu ferms amb els principis, no caure en aquesta cosa per aconseguir clientela. És a dir, nosaltres, mira, apreciem moltíssim que se'ns rebi amb un cafè, per exemple, quan arribes, amb tot el grup, totes les maletes, no? I la casa de colònies diu, us hem preparat un cafetó. Que bé, quina alegria, no? I és aquell moment que els nens estan allà, estan jugant, perquè estan no sé què, i tu estàs fent el cafè i t'estan dient, doncs mira, ara farem això i ara farem allò. Això s'agraeix, aquesta tonteria, moltíssim. No és cap tonteria, però vull dir aquest detall tan petit. O les herbetes que ens ofereixen quan ja tenim a tots els nens dormint, que això ja són quarts de 12, les 12, ja han dormit tots i ja no se sent res, i les mestres anem en pijama allà a la taula, seiem, a veure què farem demà, i ens esperen unes herbetes que ens han preparat. Això no té preu, perquè abans hem parlat de la confortabilitat, hem d'estar confortables, però les cases heu fet una aposta molt bona. És que ara les cases són confortables, hi ha bons matalassos, no passem fred. Tot això és important, és que això no és cap obvietat. Però aleshores, per mi, potser és una opinió molt feta, no està bé que s'ofereixi als mestres descanseu, ja us tornarem als nens en el moment de sortida. Heu de mantenir-vos com sigui en els vostres principis educatius i pedagògics i escoltant molt els centres, Totalment d'acord, totalment, absolutament, al 120%. Sabeu què està passant, això, oi? Estem rebent... Però no és majoria. No, molt pocs, però ens espanta aquesta idea de dir, això què és? Aquesta sala de mestres que sembla el Hilton, no sé. Bueno, ja diu de Tomi, per això podeu escollir allò que... Com és una oferta àmplia, aquí a Catalunya tenim la sort que tenim un ventall molt gran. Ens sembla, Cristina, una mica que això s'està fent justament per aquesta por de perdre o d'intentar traure escoles que havien fet colònies i que ja no en fan, malauradament. I tant, i tant. Deixeu-me que us pregunti, i així enllaço amb els deures que li ha posat a l'Edgar, si potser aquesta, com deia la Maite, aquesta dificultat a vegades per fer complir o per seguir amb aquests criteris educatius, que a vegades la comoditat s'entén malament, té a veure també amb que hi ha un desconeixement dels nous professionals de l'educació formats a les nostres universitats sobre què són les colònies o quines són les virtuts o què hi podem trobar o com les podem aprofitar o quines són les oportunitats, com deia la Cristina, que ens ofereixin perquè les aprofitem. Si penseu que això té a veure també amb que estem perdent una certa
no sé si dir militància, però dels mestres, és a dir, que les noves fornades de mestres coneixen poc o gens o amb una versió diferent del que són o poden ser les colònies i efectivament si la universitat hi ha de tenir un paper o hi ha algú altre que hi ha de jugar algun paper en tot això. Ara, clar, les universitats són, com a organització, per una banda acostumen a ser molt conservadores, és a dir, els continguts d'un pla docent, imagineu-vos que modificar-los és impossible descriure en paraules el que pot suposar modificar certes coses a una organització molt gran i, en segon lloc, a mi em sembla que també són un reflex, un termòmetre de també com situem les comunitats escolars del sistema educatiu des del punt de vista del que comentàvem abans entre la perspectiva històrica i l'actualitat. I a mi em sembla que el camí es fa fent camí i des d'aquesta lògica, si hi ha grups de recerca alineats amb tot aquest tema, doncs a mi em sembla que és la manera d'anar construint evidències com perquè sigui una manera també de convèncer a part d'aquests mestres o professorat que també pot ser que les necessiti de conèixer, no? Però també, en segon lloc, a mi em sembla que a nivell generacional hi ha un factor personal amb tot això i és que les persones que hem estat o han estat a un CAU, un esplai o han tingut certes experiències vitals també porten incorporada aquesta missió. Però jo et asseguro que dins de la universitat, si em poso a pensar en algunes persones, difícilment els hi podem demanar que vagin a fer colònies escolars. Vull dir que no només el que li passa a una escola també li passa a la societat, és un mirall de moltes altres coses, no? I per tant, si situem aquesta rellevància amb el temps, des d'evidències i polítiques, evidentment s'avançarà en el terreny de la formació, però el canvi no es generarà de cop. Totes les universitats situaran les classes escolars en els seus continguts, ni passarà això ni passaran també altres, m'enteneu? I per tant a mi em sembla que és més aviat anar fent camí i socialitzant tots aquests canvis, aquests aprenentatges. No sé si a partir d'ara, si algú vol fer una intervenció des del públic, endavant, aixequeu la mà i us farem arribar un micròfon sense dificultats. Jo us volia preguntar també sobre les dificultats, abans ho comentàvem des de les escoles, les dificultats objectives que pots afrontar a l'hora de fer colònies, si penseu que hi ha mesures que es poden prendre o que es poden idear, ja sé que a vegades buscar la concreció sobre això es diu fàcil i costa molt de pensar propostes concretes, però pensant en la voluntat que té el projecte de Colònies d'Educació justament de millorar aquestes possibilitats, si penseu que hi ha coses concretes que es poden combatre amb mesures concretes que facilitin la realització de colònies des de les escoles, que donin algun tipus de facilitats, algun tipus de suport específic. Home, evidentment, jo és a dir, l'administració de la qual depèn la majoria o moltes escoles i molts alumnes i la majoria d'alumnes de Catalunya, penso que poden fer una labor imprescindible, important i que a més treballem de la mà, ens és imprescindible. També detecto que la societat cada vegada demanda al sistema educatiu que els nens surtin amb una educació molt més integral, més holística, integral, i amb la mirada sistèmica, que es contempli també la família, els avis, la gent que envolta. Llavors, d'alguna manera, la meva proposta és aprofiteu-vos de nosaltres. Estem aquí, tenim instal·lacions, tenim animals, tenim cavalls, tenim mar, tenim muntanya, parcs naturals, tenim horts, tenim bosc, som professionals, tenim professionals especialitzats, biòlegs, veterinaris, una mica, tenim un munt d'eines, un espai i a més molt econòmic en comparació a vegades a fer segons quines infraestructures per segons què. Ostres, i llavors simplement estem aquí, aprofiteu-vos perquè a vegades fan lleis, fan coses i penso, ei, que no esteu veient que aquí hi ha instal·lacions que estan a l'abast perquè estem a pobles i a ciutats, bueno, a ciutats no, però sempre a prop de Barcelona o de grans ciutats també hi ha entorns i llavors és allò que dius, home, es pot aprofitar, penso, molt més i som una tribu que educa i que el perfil, evidentment, dels professionals que treballem, els educadors i professionals que treballem en les cases de colònies, és un perfil alineat amb el que necessiten o amb aquesta missió de fer nens per al món, nens útils pel món. Llavors és això, que aprofiteu-vos, estem aquí. Molt bé, no sé si hi ha alguna aportació des del públic, si no... Sí, hi ha una persona. Perdó, un moment. Algun company, sisplau, s'acosta i li donarem el micròfon.
Estem enregistrant l'acte i s'està emetent per streaming i per tant, encara que et sentim, el micròfon és necessari per l'enregistrament. Gràcies. Veu de profe, jo. Sí, ara? Ara sí. Bé, doncs no, volia fer una mica de cant per l'ensenyament públic des de la meva experiència de secundària, de ja fa uns anys, i de la meva experiència de les sortides de l'aula, no? Que, sense ser colònies en el sentit que jo entenc que s'estan fent ara a primària i tal, les sortides i com estic d'acord amb totes les coses que heu arribat a dir. El que potser grinyolava una mica és en el problema econòmic. Crec que la nostra canalla, quan estan a la pública, han de tenir ensenyament gratuït. Si entenem que dins del nostre currículum hi ha sortides al carrer, les que siguin, i entre elles incloïm les colònies i les sortides culturals, això nosaltres ens n'hem de fer càrrec. La meva experiència és que és possible. Jo ho he fet des del meu departament, jo he estat de llengua estrangera i amb aquesta excusa apartàvem diners per totes aquelles persones de la primera a l'última que no tenien un diner per pagar el que fos. Anar un dia al cine o anar-nos a Avinyó a passar 3 dies. Llavors, en aquest sentit sí que demanaria que la conselleria i tots plegats donéssim suport a la inversió en ensenyament i que aquesta inversió en ensenyament passés per les colònies, per les sortides culturals, és a dir, per sortir de l'aula i anar en grup allà on sigui. Crec que el nostre ensenyament públic això s'ho mereix i les persones que ho hem gaudit o que ho hem intentat fer, tot això sabem i tot el que vosaltres heu dit, evidentment, i el que ara dirà també la guanyadora del premi sobre la inclusiva, la cosa inclusiva aquesta, doncs també, i en aquest sentit, endavant, visca l'ensenyament públic i tot per l'ensenyament públic. Gràcies. Molt bé. Si hi ha alguna aportació més i voleu fer-la. Em sembla que ha estat una cluenda fantàstica de la taula de debat. Us prometo que no estava assajada, per tant, ha estat molt bé. Donem, per tant, per tancada la taula rodona. Us agraïm novament als nostres 3 convidats la seva participació. Us avanço que, aprofitant que l'acte l'estem enregistrant, que extraurem de totes les... S'han dit moltes coses, de tot el que hem dit en farem un document, que en farem difusió i que serà document de treball per les 3 entitats organitzadores, per descomptat, per continuar intentant impulsant el projecte Colònies i Educació. Per tant, moltes gràcies. Ara passarem...